Gòtics i Banyoles Garrotxa protagonitzaran aquest diumenge al migdia un dels partits destacats de la Divisió d'Honor Catalana de Rugbi. Dos conjunts amb situacions oposades a la classificació i amb dinàmiques totalment diferents que necessiten el triomf per objectius diversos. Els locals invictes a casa seva aquesta temporada acumulen 6 victòries i una sola derrota i són tercers a la classificació. El combinat banyolí-garrotxí, per la seva banda, és noè, amb 2 partits guanyats i 5 derrotes, i ja acumula 3 partits perdent. Aquest cap de setmana, doncs, es juga bona part de les opcions que li queden a l'equip per classificar-se per al play-off. A l'entrenament d'aquest dimecres, el tècnic del Garrotxa Banyoles, Adrián Gutiérrez, admetia que necessiten revertir la dinàmica i lamentava la mala sort que ha tingut l'equip en les dues últimes jornades. Son dos palos muy gordos, claro. Son perder 2 puntos, perder de 9 y partidos que realmente yo creo que merecimos algo, merecimos un poco más. 2 partidos que te puedes llevar 8 puntos, 6... o 10 y te llevas un punto de 2 partidos, es un poco cruel, pero bueno, así es el deporte y ¿qué le vamos a hacer? Claro. El conjunt blanquinegre afrontarà la visita a la Foixarda amb 2 baixes per lesió i molt pendent dels recursos que ha presentat el comitè de competició per veure si pot recuperar els 2 expulsats de la darrera jornada. Sobre el rival, el tècnic del combinat banyolí-garrotxí admetia que el coneixen sobradament i que, tot i que ha canviat lleugerament respecte a la temporada passada, és un molt bon equip.